Salutacions als espectadors de la televisió comarcal i benvinguts a la retransmissió en directe del primer encontre de bandes de música de la comarca de la Costera, una activitat impulsada per la Unió Musical San Diego de la localitat de Llocnou d'en Fenollet, on ens trobem ara mateix. En uns moments, 16 agrupacions musicals provinents dels diferents municipis de la comarca ens delitaran en aquest punt el camp de futbol, lloc de reunió i eixida del posterior passacarrer. Les peces que interpretaran totes les bandes juntes són L'Ocant del Valencià de Pedro Sosa i La Mítica València de José Padilla, tot sota la batuta de David Postiguillo. Aquesta vesprada, com veuen, Llocnou d'en Fenollet és l'epicentre de la música de la comarca de la Costera. En directe per Comarcal Televisió els convidem a gaudir del primer encontre de bandes de música de la Costera, una activitat que compta amb el recolzament de la Mancomunitat Costera Canal. Bé, és molt important tindre-vos així, tindre-vos en directe, perquè no és només les peces que aneu a tocar esta vesprada així, que anem a disfrutar-les, sinó que tot el que n'hi ha darrere, tot el que n'hi ha darrere d'hores d'estudi, tot el que n'hi ha darrere d'assajos, tot el que n'hi ha darrere de la indignació que ens provoca les falses notes involuntàries, tot això va sumant i fa que el regal que ens feu esta vesprada siga un regal incalculable. Un regal que no és comparable al que podem obtenir de subscriure-nos o de baixar-nos música de qualsevol plataforma de les que ja coneixeu. I perquè parlant de plataformes, ja sabeu que la majoria, el tipus de música que fan les bandes, igual que el tipus de música d'altres grups de música més o menys alternativa o de llengües minoritàries, ha vingut a menys en aquestes plataformes. Doncs bé, no sé si sabeu la notícia, però el senyor Iván García del Blanco, que és un eurodiputat espanyol, ha presentat una ponència en el Congrés dels Diputats d'Estrasburg, en el Parlament Europeu, de manera que es controlen aquestes plataformes per a que la música que feu estiga, com a mínim, en igualtat de condicions que la que té més acceptació per part de les masses. I bé, esteu en Llocnou d'en Fenollet i vos hauria d'explicar alguna cosa d'este poble, però aneu a deixar-me que ho faci d'una manera molt simple, per a que tingueu una idea clara de a quin poble heu vingut. No vaig a fer-lo en paraules meues, sinó en paraules del poeta del qual celebrem enguany el centenari del naixement, de Vicent Andrés Estellés. És un poemeta molt curt i que diu: el meu poble no té riu, ni té unes antigues ruïnes, però a Nadal té coques fines i en l'estiu tot el món riu. Entre Nadal i l'estiu són els melons de tot l'any. Dicten la ira i l'afany, l'esperança i el neguit. De nit, tot el món al llit. De dia, la clau al pany. Bé, això últim és un poc exagerat. Si mireu les portes de les cases del poble, veureu que la clau no està en els panys. No obstant això, sí que estan no només la clau al pany, sinó oberts de bat a bat les oïdes dels veïns i les veïnes del poble i de tot el públic que vos acompanya esta vesprada per a sentir-vos. Les portes de les nostres oïdes i, sobretot, les portes del nostre cor per a sentir-vos en totes les ganes del món. Gràcies. I ja que estem donant gràcies, he de passar als agraïments abans de començar. Primer a les institucions, a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i a l'Institut Valencià de Cultura de la Generalitat. També a la Mancomunitat de la Costera Canal,
a la comunitat de municipis i, com no, a l'Ajuntament de Llocnou i els seus treballadors i treballadores que han fet un important esforç per a tindre a punt tota la festa d'avui. En segon lloc, a les empreses col·laboradores, tant les locals com les dels pobles veïns. Impossible nomenar-les a totes perquè passen de 40. I en tercer lloc, i sense per això llevar-los importància, sinó tot el contrari, donar les més efusives gràcies als xiquets que portaran els cartells de les bandes, així com a la resta de gent que voluntàriament ha col·laborat en l'organització d'aquest acte. I ara demanaríem la presència així en l'estrado de les autoritats que faran ús de la paraula. En primer lloc, el president de la Unió Musical San Diego de Llocnou, senyor Càndid Huerta. També el president comarcal, senyor Manuel Pérez Sala. El vocal de la Federació, senyor Roberto Escolar. I el president de la Mancomunitat de Municipis de la Costera Canal, senyor José Luis Gijón. I també l'alcalde president de la Corporació Municipal de Llocnou, senyor Salvador Revert. Senyor Huerta, té vostè la paraula. Bona vesprada a tots. Bona vesprada dissabte, perquè ja vegeu que l'oratge és acompanyant-nos i és un goig veure tants músics junts i que tots, les diferències d'edat i procedència, són capaços de crear una unitat gràcies al llenguatge universal de la música. Fa unes hores comentava jo davant de les autoritats, presidents i músics, que en el dia d'avui estàvem fent història i no exagerava. Si atenem a les dades de fundació de les bandes que avui es visiten, la més antiga és del 1880 i la més moderna del 1988. És més d'un segle fent música. Un segle que ha conegut tota classe de trastorns, de guerres fins a epidèmies i així tot la música està sempre present a la nostra comarca. I si la data de creació més recent afegim els anys en què ens separen fins a l'actualitat, trobem que d'ací 6 anys el segle es convertirà en segle i mig, 150 anys ininterromputs d'acompanyament de festes, processons, balls i tota classe d'esdeveniments. Per això, vos anime a tocar avui amb plena consciència d'esta llarguíssima successió artística que formeu part i que tan orgullosos ens sentim tots. Moltes gràcies a tots. Bon vesprada. Senyor president comarcal. Senyor alcalde i Corporació Municipal de Llocnou d'en Fenollet, alcaldesses i alcaldes de la població participants, president de la Mancomunitat La Costera Canal, vocal de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, presidentes i presidents de les diferents societats musicals de la comarca, president de la Unió Musical San Diego de Llocnou d'en Fenollet i mestre director, voluntaris, públic assistent que s'acompanya i, sobretot i abans de res, a tots i cadascun dels músics que participeu en aquesta primera trobada comarcal. Molt bona vesprada. M'agradaria fer una reflexió amb tots vosaltres. Qui no ha escoltat alguna vegada la pregunta de per què tinc que apuntar el meu fill a música si no viurà d'això? Fàcil resposta. Aprendre a tocar un instrument millora el teu nivell de vida. Tocar un instrument no és saber connectar-te mitjançant un mòbil, tablet o ordenador a les xarxes socials. Per a tocar un instrument has d'estar sentat, atent, concentrat, desenvolupar la teua atenció per aconseguir fer sonar l'instrument. I a més, per aconseguir tocar en conjunt, has d'estar concentrat en tu mateix i en la resta dels teus companys, perquè el resultat siga positiu entre tots.
per la qual cosa, si tots els dies li dediques un temps i apliques tots aquests ensenyaments i aquestes disciplines, el podràs posar en pràctica a l'escola, en el treball i en el teu quefer diari. Sense anar més lluny, en aquesta plaça o en aquest camp de futbol teniu la resposta de per què un dia els pares, entre els quals em trobe, vam apuntar els nostres fills a música. Vull aprofitar i donar les gràcies a totes les societats musicals de la comarca de la Costera per haver donat suport a la realització de la primera gran trobada comarcal de bandes de música de la Costera. Vull donar les gràcies a tots els integrants de les juntes directives, presidentes i presidents de les nostres societats musicals, per mantenir vives les tradicions, les arrels i la cultura de la nostra història a través de la música. Gràcies a la Mancomunitat de la Costera i al seu president, José María Gijón, per el seu suport per mitjà de l'institució que presidís en aquesta primera trobada comarcal de la Costera. Gràcies a Salvador Revert, alcalde de Llocnou d'en Fenollet i amic, per estar al costat de Càndido, per al bon funcionament d'aquesta trobada i per oferir-li a Càndido i a tots nosaltres tot el suport i acolliment que hem necessitat. Aquests últims, de l'àmbit polític, vull recordar-los que som societats sense ànim de lucre, però amb molt d'ànim de supervivència. També donar les gràcies a la Generalitat, a la Diputació, als ajuntaments, a les empreses privades, als socis, als amics i, per descomptat, a tots els professors, alumnes i famílies que confieu en la nostra xarxa d'escoles de música per a donar a les seues filles i als nostres fills el millor dels ensenyaments musicals. Vull felicitar i, per suport, donar-li les gràcies també a Càndido, president de la Unió Musical de San Diego de Llocnou d'en Fenollet, i a tot el seu equip de treball per l'acolliment, per l'organització, per el saber fer, per ser la capital de la música de la comarca i per el nou format que heu triat per a aquesta primera trobada comarcal de bandes de música de la nostra comarca, subvencionada per la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana dins de la campanya d'activitats comarcals. Vull felicitar a la societat anfitriona per la selecció dels dos passadobles que així avui tocarem conjuntament les 16 societats musicals de la comarca, lo cant del valencià. Aquest passadoble complís 110 anys del compositor i trombonista valencià Pedro Sosa. Es va estrenar en 1914 per la banda del Patronat de la Joventut Obrera de Torrent, en la desfilada del certamen de bandes de la Fira de Juliol d'aquells mateixos anys. València. Aquell passadoble complís 100 anys del compositor i pianista d'Almeria José Padilla. Es va estrenar sense cap d'èxit en el Teatre Tívoli de Barcelona el 15 d'octubre de 1924, fa ara 100 anys i 4 dies. També, i com no, donar-li mil gràcies a Encarna. Qui és Encarna? On estàs, Encarna? Encarna és una d'aquestes persones que sempre està, però mai és en la foto, la que sobre ella recau tota la responsabilitat, el treball i el que tot és que bé i res queda a l'atzar. És aquell tipus de directiva i alhora músic que és d'una altra pasta, aquella persona que tots tenen o volgueren tindre en la seva societat. Per tot això, en reitere, Encarna, un milió de gràcies per el teu treball, per el teu somriure i per el teu ben fer. També donar les gràcies a la nostra Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i en concret a la nostra presidenta, Daniela González, per la seva dedicació, per la seva professionalitat i per el treball incansable que realitza diàriament perquè la nostra federació sigui un referent bandístic a nivell nacional i internacional. I en últim lloc, agrair i donar les gràcies a tots i cadascun dels músics que formeu part del moviment bandístic de la nostra comunitat i del qual avui n'hi ha ací presents una gran mostra. Per tot el dit, moltíssimes gràcies. De la Federació, senyor Escobar, té vostè la paraula. Bona vesprada a totes i a tots. En primer lloc, vull saludar al poble de Llocnou, de Llocnou, amb el seu alcalde al capdavant, en Salvador Revert, al meu company i president comarcal, José Manuel Pérez Sala, i així
com a la resta d'autoritats de la comarca. Músiques, músics, directors, presidents, juntes directives, transmitir-vos una salutació afectuosa de la nostra presidenta i de la resta de la Junta Directiva de la Federació de Societat Musical de la Comunitat Valenciana. És per a mi una gran satisfacció compartir amb tots vosaltres aquest primer encontre de bandes de música de la Costera dins de la campanya d'activitats comarcals de la Federació de Societat Musical de la Comunitat Valenciana. És la primera vegada que s'inicien de lo que era el festival comarcal de la Costera, però bueno, tinguem que anar adaptant-nos i anar adaptant-nos als pobles. Cada poble té la seva idiosincràsia i la seva manera de fer les coses, i enguany s'ha decidit que se farà una trobada de bandes i sobretot jo penso que fins al moment està així tot molt bé. Si parlem del dinar que ens han fet a directius i als alcaldes i això, doncs un 10. Me consta que tant la Societat Musical, la Unió Musical Sant Diego de Fenollet, com el president comarcal, José Manuel Pérez Salas, han treballat de valent per a que tot isca molt bé i perfecte. Fins al moment s'estan complint les expectatives. L'enhorabona a tots ells. Aprofitant que avui contem amb la majoria de representants polítics de tota la comarca i que no ens escolta ningú, una xicoteta reflexió per a ells. Les societats musicals estem presents en el 95% dels municipis de més de 500 habitants de la Comunitat Valenciana i conformem un projecte social educatiu únic en el món. Cadascuna en el seu poble és el mateix referent cultural, social, musical, educatiu, treballant des de la diversitat, des de la integració, o sigui que les societats musicals dels nostres pobles ho tinguem tot. El 25 de maig del 2017 les nostres societats musicals van ser declarades bé d'interès cultural i el 30 de març del 2021 manifestació representativa del patrimoni cultural immaterial d'Espanya. I se preguntaria, això què vol dir? Això a vosaltres què vos comporta? A vosaltres vos comporta molt, però sobretot això que comporta que les nostres institucions tenen que velar per la salvaguarda d'aquests béns que siguem. És que pareix que es diu prompte, siguem bé d'interès cultural i bé representatiu, manifestació representativa del patrimoni cultural i material d'Espanya. Això és molt. I això comporta que les institucions més properes que tinguem són els nostres ajuntaments. Per això jo vos anime als ajuntaments, vull dir, no als músics, als ajuntaments, que no escatimeu esforços i recolzeu més si cap a les nostres societats musicals. Tot el que s'invertisca en les nostres societats musicals sempre serà ben agraït i serà poc. Per tot això, moltes gràcies a tots els músics, a totes les societats musicals de la Costera i fins la pròxima. Molta salut i molta música. Salut. Señor presidente de la Mancomunitat de Municipis La Costera, La Canal, senyor Gijón, té la paraula a vostè. Moltes gràcies. Molt bon vespre. En primer lloc, vull fer també meues, amb tot el respecte del món, les paraules de salutacions i agraïments dels companys, que no val la pena repetir. També afegir que avui també ens acompanya el diputat provincial Roger Cerdà i Boluda, agrair-li la presència, i des de la Mancomunitat transmitir-vos el que estem fent i tot el que ens queda per fer. Sabeu que teniu les portes obertes. Estem cada vegada intentant involucrar més els municipis i també els col·lectius, en aquest cas les bandes de música o permís de les associacions o les federacions. Fa poc vam tindre un acte a la Font de la Figuera on vau fer que allò realment fos una festa, juntar altres col·lectius.
Avui estem així, però en breu estarem a altres municipis. Des de la Mancomunitat el que volem és transmetre que som molt més que simplement un edifici o unes persones treballant. Sabeu que cada vegada aneu coneguent més tot allò que oferim. Estem des de serveis socials, recollida d'animals, recollida de fem, també joventut, turisme. Tenim molts departaments, també de promoció econòmica. Tenim molts departaments que necessitem treballar i posar en valor, però per això també vos necessitem a vosaltres. Crec que sou un pilar fonamental en la nostra comarca. La majoria de municipis tenen bandes de música. Així jo també vaig a demanar als que ens demanen que molt gustosament anem a intentar complir i ajudar en tot el que puguem, però que no s'oblideu dels municipis menors de 500 habitants. Jo soc d'un municipi més menut i també ens agrada molt quan veniu. Per això hi ha que fer acords, hi ha que treballar d'alguna forma per a que estigueu presents. Ojalà puguem estar... Gràcies. Però realment aquest aplauso és per a vosaltres, perquè, de veritat, quan esteu present en qualsevol lloc, sempre és per alegria. I això ens reconforta. Sabem que la música té molts estils i cada moment ens du a escoltar un estil de música, però avui es toca disfrutar de l'estil amb la música peculiar de les bandes de música, d'una gran quantitat de gent tocant les mateixes peces. Avui estem això, també, retransmitint-ho per la televisió comarcal a diferents comarques. Crec que és un punt de partida que no tenim que parar-lo i tenim que ensenyar a tota la gent d'allò que som capaços. I nosaltres també, de veure el futur on podem aplegar i entre tots aconseguir-ho. Sabeu que la Mancomunitat té les portes obertes per a vosaltres, sinó que molt d'ànim i moltes gràcies per fer tot allò que feu. Gràcies. Finalment, donem la paraula a l'alcalde de Llocnou, senyor Revert. Bona vesprà. Anem a perdonar que me salte el protocol i agraïsc en primer lloc la presència a tots vosaltres, músics, en paraules grans, perquè sin tocaors no hi ha música. I este encontre seria impossible e impensable sense la vostra participació. I ara sí, donar la benvinguda al president de Bandes de la Costera, don José Manuel Pérez Sales, al vocal de la Federació de la Província, don Roberto Escobar Honrubia, al president de la banda de Llocnou d'en Fenollet, don Cándido Huerta Arnau, al diputat provincial Roger Cerdà, al president de la Mancomunitat de la Costera, José Luis Gijón, i a tots els alcaldes i presidents de les societats musicals així presents dels pobles de Canals, Sellent, Xàtiva, Moixent, Genovés, Font de la Figuera, la Llosa de Ranes, l'Alcúdia de Crespins, Barxeta, Novelè, Llanera de Ranes, Montesa, Vallada i, com no, de la de Llocnou de Fenollet. També donar les gràcies i la benvinguda a alcaldes que no tenen banda a la seva població, com és la de Cerdà, com és la Granja, que estan presents perquè vulguem que vagin entrant en la dinàmica de poder anar, com ha dit el president de la Mancomunitat, anar fent alguna que altra banda més, així en la Costera. I també donar les gràcies a tots els veïns i veïnes del poble, així com als visitants que ens acompanyeu en aquest acte. Avui estem en un event especial. Va ser possible que Llocnou d'en Fenollet tinga el seu encontre de bandes de música de la Costera. Ja fa un temps llarg començàrem a formatejar-lo amb un format que sí podríem dur-lo endavant. Sati i Encarna, com ha dit José Manuel abans, Encarna i Candi, ens presentaren la seva proposta i no vam poder dir que no. Es van dir, avant, tingueu tot l'apoyo de l'Ajuntament. Per què? Perquè la música és un acte social de cultura, de comunicació entre la gent, un gest d'amistat, el més fort que pugui haver, perquè mos entra per l'oït i mos aplega el cor.
És una cosa àmplia, sense límits, sense fronteres, sense banderes. Perquè es preguntem, què és un poble sense música, sense festes i unes festes sense música? Per així entenguem, en últim lloc, donar les gràcies a tots els que han col·laborat en l'organització i la logística del primer encontre de societats musicals, el que ens du tant a les llàgrimes, a records i a les alegries. Moltes gràcies i viva la música! I arriba el moment de presentar-vos a qui dirigirà les dues peces que sentirem a continuació i que ha anunciat el senyor Pérez Sala, el cant del valencià i València. Pot ser les dues peces que més emocions susciten entre els valencians i que, com ell bé ha dit, ja està 110 anys suscitant totes aquestes emocions en tots nosaltres. Parlar del director, el nom del qual diré al final, podria fer que se mos fera de nit, de tantes coses que podria dir, però vaig a limitar-me a dos àmbits geogràfics, el més llunyà i el més a prop. El més llunyà, vos diré que el seu nom va associat al Berklee College of Music de Boston, probablement la universitat privada de música més important del món, situada a la ciutat americana, capital de l'estat de Massachusetts, però que ha obert una seu a la ciutat de les Arts i les Ciències de València. La música d'aquest director i compositor ha sonat, a més del territori espanyol, com és lògic, també a Portugal, a Alemanya, a França, a Itàlia i Bèlgica. Les notícies ens han arribat de més de 15 premis, la majoria de composició, tant a localitats properes, com ara l'Olleria o Ondara, com de l'estranger. I fins així la part llunyana. Què vos diré de la part propera? Pues només dir-vos que durant més de 20 anys l'hem tingut a Llocnou com a professor de la nostra banda Unió Musical San Diego. El tenim en l'actualitat i, si tenim salut i el temps ho permet, seguirà en el futur. Se tracta del senyor David Postiguillo. Sí, bona vesprà. Intenteu juntar-se i deixar quantes menys calves millor, perquè l'èxit vindrà en que consistirà en que ens ajuntem, no en que ens separem. Quan més ens ajuntem, millor. No feu cas dels cartellets, els cartellets eren algo orientatiu per ara quan arribareu, però intenteu juntar-se perquè sigueu molts. Si es desperdigueu, el camp de futbol és molt gran. Vinga, gràcies a tots per vindre i vinga, a veure si puguem fer una bona actuació i tocar aquestes dues peces. Gràcies. Tocarem lo cant del valencià en primer lloc.
Una advertència en especial per a la banda de ballada, que és la primera que ha de començar a desfilar per els carrers del poble. Són, en aquest moment, passa de les 5, doncs bé, a les 6 en punt, que estiga ahí en la porta per on heu entrat, formats ja per a començar la desfilada de vosaltres, que sereu la primera banda. I darrere d'ella anireu tots els altres. Res més, gràcies. D'ahí ja no passa, no us preocupeu. Canals, Sellent, Xàtiva, Moixent, Genovés, la Font de la Figuera, la Llosa de Ranes, l'Alcúdia de Crespins, Barxeta, Novetlè, Llanera de Ranes, Montesa, Vallada i la mateixa banda de Llocnou d'en Fenollet. Esperem no haver-se'n deixat a cap. Totes elles han participat en aquest primer encontre de bandes de música de la comarca de la Costera i que els hem ofert en directe per la televisió comarcal. Un homenatge a la nostra música des de Llocnou d'en Fenollet. Gràcies per acompanyar-nos. Que passen bona vesprada.